Tu creus que pel fet de ser dones, simplement pel fet de ser dones, vivim coses diferents al llarg de la nostra carrera professional o personal que d'una altra forma no viuríem? Sí, estic convençuda que sí. Jo crec que ja tot comença abans de la nostra etapa professional. Jo penso que des de que naixem, jo des que una mica tenim ús de raó, crec que la societat està molt muntada perquè és a dir, tots els inputs que hem tingut ja des de molt jovenets, sempre els referents han sigut molt masculins, no? Ja sigui quan estudies història, tots els referents de la història humana són masculins, però després pel·lícules, el poder de decisió de qualsevol país sempre està en mans d'homes, és a dir, nosaltres sempre anem rebent un input molt que qui decideix a la societat sempre és un col·lectiu masculí, no? Quan entres a la feina, doncs això també t'ho trobes, no? Jo he de dir que aquí personalment a Bio no m'he notat en cap moment que no hagi pogut accedir a oportunitats pel fet de ser Mhm. dona, però sí que els micromasclismes existeixen, no? I crec que també moltes vegades les mateixes dones exercim aquests micromasclismes, Mhm. no? Perquè a vegades